Com fer un test de funcionament del teu hosting ASB doble panel. Primer accedim al nostre ASB doble panel. Busquem el nostre servei a través del cercador superior. Una vegada en el dashboard del nostre servei, ens ubiquem a la barra d'accions superior i fem clic sobre l'icona per a fer un check del funcionament del correu. Seleccionem el test general dels serveis de mail, marquem el check per a realitzar un test en profunditat i pressionem sobre el botó Test d'enviament de correu. Aquest test analitzarà varis punts preestablerts per a verificar el correcte funcionament del nostre servei de correu del nostre hosting. Un cop finalitzat el test, se'ns mostrarà el resultat obtingut, proporcionant-nos informació important sobre el servei i possibles causes i correccions per a la seva solució.